A Bétera, a la comarca del Camp del Túria, està quasi tot preparat per a gaudir de les festes patronals en honor a la Mare de Déu d'Agost i Sant Roc. Però un dels dies més importants i esperats es viurà el pròxim dia 15 d'agost, amb l'entrada de les alfàbegues. Una festa amb més de 400 anys d'història, en la qual el seu element principal són aquestes plantes. Plantes que els mestres alfàbeguers cuiden durant tot l'any a l'hort de les alfàbegues perquè alcancen la desitjada altura. Estem en l'hort de les alfàbegues de Bétera, on fem les alfàbegues que després hi seran en l'ofrena del dia 15 d'agost. I així el que tenim és pues, totes les alfàbegues que sembrem, que a part de les del dia 15 pues, sembrem més de 30 més per a regals institucionals i altres coses. Jo duc des de l'any 99, ja pues, molts anys. És un treball en plantes, són sers vius, cada any és diferent perquè cada any tenim una temperatura, tenim unes condicions i la veritat que és un treball divertit, estem així en bona companyia, és molt bé. Un costós i delicat procés de cura i manteniment d'unes plantes que s'abasteixen de la calor i de l'aigua per lluir tan majestuoses, però que també ho fan gràcies a un desconegut secret que únicament els mestres alfàbeguers coneixen. Pues així tenim 43 alfàbegues i el que fem és les sembrem a finals del mes de març, principis d'abril, de llavoreta. Després el que se fa són entutorar-li, que és ficar-li les canyes i comencem a ficar-li els fils. Una vegada comencen a créixer les alfàbegues, quan tenen uns 50-60 centímetres, comencen a traure el que serà la llavor, la flor, i això també s'ho llevem perquè continuïn creixent, i se fa com una xarxa de fils perquè vagin aguantant si no se caiguen, clar. I això és el que bàsicament fem, i després molta aigua, moltíssima aigua, el que fem és regar pràcticament 24 hores al dia, i una bona tassa especial per a que cresquen. Bueno, així el que és tot un procés de cultiu i clar, pues sí que tenim els nostres trucs, els nostres secrets que gastem per a poder fer això. Clar, evidentment, si ho contem, ho podria fer tot el món. I encara que l'any passat no es va poder aconseguir l'anhelat record, a l'hort es treballa dia a dia perquè el dia 15 aquestes plantes lluïsquen esplendoroses. El record el tenim en 2,86, I clar, arribar a aquests nivells és molt difícil. Enguany jo crec que se quedarem en 2,30, una cosa així. No ho sabem perquè encara queden molts dies i pot passar de tot. Però als carrers i a les cases de les obreres 2019 a Bétera també es treballa de valent per a preparar-se per als dies grans. És aquesta sensació, no?, de veure ja que tot el carrer ja està, no està del tot, però ja va prenent forma i dius, és que això ja està ahí, ja ho tenim ahí. I jo crec que, bueno, això ens fa molta il·lusió, sobretot perquè decorar el carrer sempre ha sigut una de les coses més característiques dels carrers de les obreres i ara veure que és el meu carrer, pues, vamos, la il·lusió és màxima. Els carrers de les obreres s'engalanen cadascú amb una temàtica diferent i que és el secret millor guardat. I a la confecció i procés d'ornament participen veïns i veïnes, familiars i amics en un ambient ple de festa i germanor. Com podeu veure, es va ser un carrer molt colorit perquè, bueno, a mi m'agraden molts colors i jo penso que quedarà molt bonic. És un poc diferent al carrer tradicional, perquè el carrer tradicional és en el fons blanc i després una cenefa de flors, i en el meu cas el fons del carrer no va ser blanc, però jo crec que conservarà una miqueta aquesta idea. Per el matí és Aina, neteix així, Aina neteix allà, Pau té que fer no sé què l'obrera, Pau se'n va no sé menys, ma mare neteixant també i després dinar, i a la vespre en seguida ja estàs així pintant el carrer, disfrutant de la gent que t'agrada, i amunt i avall. És que és una il·lusió gran, és viure la festa des de dins, estem col·laborant molts veïns i molts amics, se reunim totes les nits, torna el sopar al carrer, a la fresca, que està molt bé, i es treballa en equip col·laboratiu, uns fan unes coses, altres fem altres. Que sí, és un plaer, ja vaig ser cosieter fa uns anys i poder repetir aquesta vegada i tant de prop, la veritat és que em fa prou il·lusió i haver estat col·laborant en el carrer, ajudant a pintar, a tot el que toca. I no sé, m'agrada molt aquestes festes i com ha dit ma mare, invita també a tot el món a que vinguin les festes, ja que se plena el poble de colors amb el confeti. I és una festivitat que val la pena viure-la de prop. Tot quasi preparat per a que el pròxim dia 15 d'agost, dia gran a Bétera, les obreres i els majorals isquen al carrer acompanyats per les alfàbegues. I els veterans i veteranes, així com tots els que s'apropen a la localitat, gaudisquen d'una de les festes més importants i reeixides de tota la província.